aquesta data de Nadal vull desitjar a tots els ciutadans i ciutadanes del municipi de Capdepera pues, unes bones festes i que pugueu compartir amb la família pues, aquestes dates, reunir-vos amb tots els familiars i que això ho pugueu fer extensiu a tots els ciutadans i ciutadanes del poble, perquè el poble se senti que estan festes. I desitjar-vos una bona entrada d'any 2012 i que tingueu salut, sort i sobretot feina.